On the Rocks neix el 2014, després del típic sopar amb la colla, on a la típica sobretaula van començar a treure licors i no vam trobar res que ens fes el pes. Aleshores, després de fer... encara no sé si amb un punt atrevit o inconscient, vam dir que nosaltres igual ho podíem millorar perquè anàvem buscant productes més naturals, més artesanals, que realment el que poses a l'etiqueta fos el gust que te trobes a dintre de l'ampolla, i això no ho estàvem trobant. Aleshores, d'aquest sopar fa 5 anys i fa 4 va néixer On the Rocks com a tal. Aleshores, nosaltres el que hem fet ha sigut agafar algun dels licors més clàssics, com podria ser un licor de llimona o d'herbes, portar-lo als nostres dies amb un punt més natural, més artesanal, agafant realment la matèria primera, si és una llimona que sigui una llimona, si són unes herbes que siguin plantes aromàtiques, i tot això per donar-li el punt aquest més natural que realment és el que nosaltres anàvem buscant, no pas el sintètic que li donen els colorants i els aromes, que és amb el que es fa la majoria de licors avui en dia. Perquè jo soc d'aquí de Vimbodí, m'he criat aquí, he crescut aquí i crec que el lògic era fer una empresa aquí al poble. Aleshores, quan vam vindre cap aquí, sí que lògicament hi va haver tot el tema de la disponibilitat de sòl industrial, que en un poble petit no és tan ampli com pugui ser a d'altres zones. Jo crec que aporta primer una base econòmica, directa o indirecta, perquè nosaltres treballem també amb molta gent de per aquí. Després també el fet de poder dinamitzar tota la zona aquesta, perquè si, jo què sé, ve un transportista i ve a l'hora de dinar i s'ha de quedar a dinar, es quedarà a dinar per la zona. Aleshores, tot això també fa que al final la zona aquesta tingui una miqueta més de moviment i al final tot això se trasllada en ingressos per a aquesta zona. Per nosaltres és un finançament important perquè el sector agroalimentari sempre és l'últim que entra en crisi, sempre és l'últim que en surt, perquè al final tothom menja i beu i clar, per nosaltres el fet d'anar a buscar finançaments alternatius, o sigui, tradicionals, vull dir, com és el sector bancari o com pugui ser la típica família de les 3 Fs, del Family, Friends and Fools, i això, clar, sí que pots tirar d'estalvis, sí que pots tirar de família, però tindre un suport com és el del líder, que al final és un suport important, clar, a nosaltres ens ha permès arreglar tot això, que abans era un taller de confecció, després va ser un pàrquing i, clar, per fer una indústria alimentària havíem de fer bastantes adequacions i aquí és on entra el líder.